El Cadí CG Software ha començat la segona volta de la Lliga Femenina amb una derrota davant del Vizcaya GDKO. Les noies d'Andreu Bou, al igual que al principi del campionat, s'han vist superades de nou per les basques que ocupen el penúltim lloc a la classificació de la Lliga. El Cadí CG Software va acusar durant la segona part del partit un molt mal segon quart, on les basques van aconseguir un parcial d'11-21 per arribar a la mitja part amb un avantatge de 12 punts, 24-36. Tot i anar 12 punts avall, les urgellenques van intentar la remuntada durant el tercer quart i, de fet, es van acostar al marcador a l'aconseguir un parcial de 24-18 i reduir les distàncies a tan sols 6 punts. Tot i això, un nefast últim període amb tan sols 3 punts en 10 minuts pel Cadí CG Software va sentenciar el partit a favor del Vizcaya per 51-65. Amb aquesta derrota, el Cadí CG Software es situa 8è en la classificació amb 5 victòries i 7 derrotes. Cal destacar l'igualtat màxima d'aquest any a la Lliga Femenina, ja que entre el Bembibre, que és quart, i el Guipúzcoa, que és desè, només hi ha una victòria de diferència.